Arribem a la part final d'aquesta jornada amb la darrera activitat. El vídeo i la jornada que hem fet o al llarg de la jornada hem anat mostrant el que fem, el com ho fem i el que aporta a les parts en conflicte quan decideixen participar en aquelles intervencions que els hi proposem. Darrere d'aquest què i d'aquest com, tant en la jornada com en el vídeo, hi ha molta reflexió i molt contacte emocional sobre la nostra pràctica i el que ens fa sentir. Aprenem de les nostres emocions i aprenem amb les nostres emocions. Tot això ho hem vingut a compartir amb vosaltres i de fet ha estat un plaer poder-ho fer. Considerem, però, que aquest esforç que ha calgut per arribar a aquest punt no s'ha de limitar en aquesta jornada ni als professionals que estiguin interessats ni només amb les persones que estan convençudes. El nostre veritable interès és que la justícia restaurativa arribi al carrer. A la gent que no té per què saber-ne del que vol dir, però que li pot interessar el que es fa des de justícia, saber el que fem, i també conèixer maneres diferents, curoses i creatives de resoldre els conflictes quan arriben a la fase judicial. Amb aquesta intenció de la difusió vam contactar amb gent de merda, a banda del nom, sense banda. És un podcast en llengua catalana creat en el 2019 i per les comunicadores Clàudia Rius, Paula Carreras, Rita Roig i Ofèlia Carbonell. És el podcast amb més audiència de la Ràdio Primavera Sound, que és la plataforma des d'on emeten. D'on emeten els seus programes. Programes que tenen a veure amb temes socials i temes culturals, i d'elles ens van agradar el seu tarannà, la seva frescor, la seva desenvoltura i la seva professionalitat. I també vam veure que ens resultava interessant el fet que també treballessin en format entrevista. En aquest sentit, ens vam posar en contacte amb elles, els vam presentar la nostra proposta, els va agradar i bueno, aquí estan. El que veureu ara és una entrevista que faran dues de les nostres companyes, la Marta Sánchez i la Blanca Puebla, que estan allà, i perquè els hi facin preguntes que ens podrien fer qualsevol persona del carrer que tingui poca o fins i tot nul·la informació sobre justícia restaurativa i que pot tenir interès en saber. No? Llavors, ens interessava això, no? Aquesta pregunta o aquesta mirada des d'algú que no coneix i que vol saber. No? I en aquest sentit és l'espai que nosaltres volem que succeeix. Doncs és el vostre espai, són els vostres micròfons, com vulgueu. Sí. Val. Hola a tothom, això serà un programa que després s'emetrà com a tal, per tant tot el que farem ara serà com si vosaltres no hi siguéssiu i estiguéssim a l'estudi, d'acord? Us ho dic perquè no us estranyi res, tirarem cintos, etc. Farem que tot quedi el més natural possible. Poses tu? Si vols posar. Quan el Roc tiri la cintina. Si s'ha fet el botó, ja està.
Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Paula, bon dia. Bon dia, Rita, bona tarda. Bona tarda. Ofèlia, bona nit. Bona nit. Bon dia, bona tarda, bona nit. La comunicació és una de les accions més importants que podem dur a terme a la nostra vida. Comunicar-nos ens ajuda a estar millor amb els altres, a entendre'ls més i, de retruc, a entendre'ns també a nosaltres mateixos. Tot això pot semblar un clixé, però no ho és gens. Agraeixo haver après a comunicar-me al llarg dels anys, parlar amb les persones del meu entorn, sortir de mi mateixa i de les meves pròpies lògiques i comprendre quin ha sigut el raonament que ha passat pel cap d'algú per fer qualsevol cosa. Amb els anys he après que quan fem servir les paraules a temps ens estalviem molt mal de caps. Tant que parlem de salut mental, tots hauríem de saber com de tòxic pot arribar a ser no tallar certs fils de pensaments que tenim a dins quan no afrontem certa conversa o també quan no deixem que els altres vegin amb nosaltres algú amb qui parlar. Relacionat amb tot això, avui fem un programa molt interessant aprofitant la jornada Justícia Restaurativa, creant oportunitats i canvi. I creiem que és molt interessant perquè avui parlarem amb professionals la feina dels quals és crear espais de diàlegs entre persones que segurament estan dolgudes per tal que exposin què els ha passat i arribin a una entesa. Una feina que estem segures que no és gens fàcil, sobretot perquè quan treballem amb els humans i les seves percepcions i emocions, una cosa és la teoria i l'altra és la pràctica, però és possible entendre's amb algú que t'ha fet mal? Per què ho hauríem de fer? Com a societat hem anat perdent la fe en el perdó o encara hi creiem? Avui, a Gent de Merda, parlarem de justícia restaurativa. Som-hi. Paula, amb qui parlarem avui? Doncs parlarem amb dues persones, que són la Blanca Puebla i la Marta Sánchez, que són mediadores. Què tal, noies? Com esteu? Molt bé, encantades d'estar amb vosaltres. Segurament molts dels que esteu aquí potser ja les coneixeu, però per qui no les conegui, les presento una mica. Elles són totes dues especialistes en violències i treballen a l'ESMAT, que és el Servei de Mediació i Assessorament Tècnic del Departament de Justícia Juvenil. I llavors elles ens explicaran una mica què és això de la justícia restaurativa, perquè són conceptes que potser ens sonen, no, o ens ressonen, però que no acabem d'entendre. Aleshores, jo començaria pel principi, noies, i intentem definir justícia restaurativa, si és que es pot així breument, i després hi aprofundim. Em fa gràcia això que diguis, que sigui breument, eh? O sigui, perquè venim d'una jornada i això breument crec que seria una mica un pecat, per dir-ho així. Vale. Bé, no sé, com a conceptes importants, quan normalment pensem en justícia, que se'ns ve el cap, no? Se'ns ve, pensem en jutges, jutgesses, togues, sales, no? Una cosa com molt dura, no? Per castigar algun delicte. I la justícia restaurativa és una nova tendència, bueno, una nova, tampoc tan nova, no? Estem parlant d'anys 70, anys 80 que va començar, però que encara seguim fent difusió d'això perquè la gent ho conegui. I el que mira la justícia restaurativa, una de les coses principals és que siguin les persones que han viscut aquella situació de delicte o de conflicte i siguin els protagonistes de la seva solució, no? I per tant, el que busca és que les víctimes puguin ser reparades. Per tant, el que fem és posar la mirada en la reparació del dany i no tant, no, en el fet ni en el càstig. Nosaltres, bueno, la Paula ho explicava una mica, és un concepte que quan se'ns va plantejar fer aquest programa doncs no sabíem més enllà de la base què imaginar-nos i llavors una de les preguntes que volíem fer-vos també és per què no ens sentim a parlar gaire, no? Per què veiem amb els mitjans doncs, moltes notícies on el sistema judicial ja està involucrat, però en canvi no tenim una noció clara de què és la justícia restaurativa. I no sé si, per exemple, hi ha altres països o llocs on ens podem emmirallar on sí que es faci servir de manera més sovint o com a mínim la gent ho conegui. Doncs sí, això va de cultures, malauradament. I sí, doncs els països anglosaxons, no, com podria ser Estats Units, Nova Zelanda, Canadà, Alemanya, no, doncs sí que Anglaterra, no, sí que doncs tenen aquesta mirada de diàleg, almenys de diàleg. Sí, i jo crec que, com amb moltes altres coses, fins que no t'hi trobes, no te n'adones realment, no? Perquè es poden fer campanyes de difusió, però fins que
no et converteixes tu en una víctima o tens algú proper, que això també ens pot passar, al final tots tenim fills o germans, cosins, no? I que poden ser, en algun moment poden fer algun delicte o alguna conducta que no és la correcta, i llavors és quan dius, ostres, això existeix, no? I això té uns beneficis. Seguint amb la idea de divulgació, també pensant en els nostres oients, quan es pot dur a terme un procés així? Què ens hem d'imaginar quan parlem de justícia restaurativa a la pràctica? És semblant a la mediació, per exemple? Què ens hauríem d'imaginar? Bueno, jo crec que el primer de tot és que les persones vulguin i que, a més, no, hi hagi una voluntat. No? Partiríem d'aquí. Sí, la mediació és una de les pràctiques que estan dintre de la justícia restaurativa i es poden fer moltes altres coses, no? Però al final és plantejar, no? Al final és un dret que tothom té, que és la de reparar o ser reparat. I quan diem reparat vol dir que allò que t'han danyat, allò que t'han fet mal, ja sigui una cosa material o una cosa més emocional, doncs hi hagi algú que et vingui a dir alguna cosa perquè tu et sentis bé, no? I llavors es treballa molt des de la voluntarietat. Aquest és el punt. Perquè si seguim amb conceptes bàsics per ubicar-nos una mica en què és la justícia restaurativa, parleu, per exemple, de víctimes i d'infractors. Aquesta és la nomenclatura. És important triar bé les paraules en casos com aquests? Sí que ho és, i és molt difícil, no? Tampoc no hi ha una paraula màgica, no? per definir, i també té a veure molt amb com cadascú es defineix. Hi ha moltes persones que han estat víctimes que tu els anomenes víctimes i ells no volen sentir-se víctimes per tot el que comporta aquest concepte, no? També a nivell cultural. Llavors és com confiar molt en què sent cadascú. Sí que és veritat que quan fem justícia restaurativa tenim clar que algú ha generat un dolor o un delicte o una situació de violència, i tenim una persona que ha rebut això, no? I llavors podem dir víctimes, victimaris, agressors, persones que han estat també... Quan tu dius víctima o dius agressor, és com que s'ha de quedar per tota la vida, no? Això. I llavors, a vegades utilitzem molt la idea d'una persona que ha estat víctima en un moment donat i que l'hem d'ajudar a deixar de ser víctima. Seria important no t'aquietar, no? No ser tan esclaus, no? De posar nom a les coses. Clar, vosaltres formeu part del Servei d'Assessorament Tècnic del Departament de Justícia Juvenil, que no sé... Quin és el perfil de gent que fa ús d'aquesta justícia restaurativa o que hi accedeix? No sé si estem parlant de gent jove o no només. O és per tothom, o només, no? Exacte, sí. Clar, aquí podríem pensar, no? Qui té el perfil de víctima? Jo sóc víctima? No sé, què ens imaginem d'una víctima? I què ens imaginem d'un agressor? Sí que és cert, no? Que estem a justícia juvenil, per tant, no? Tenim un llindar d'edats, no? De 14 a 18 anys, però sí que quan parleu de perfil, jo, no? Penso més, no?, amb el que és una persona que podria ser víctima o, al contrari, un agressor. És un concepte molt ampli. Sí, i així com nosaltres, no ho heu dit molt clar, formem part de la justícia juvenil, tenim companys de l'equip de justícia restaurativa en adults que fan el mateix, no? I que també ofereixen a les persones que ja són majors d'edat, que també han comès algun delicte o alguna situació de violència, que també tinguin l'oportunitat de reparar-ho. Perquè quan diem justícia juvenil volem dir que la persona que ha comès el delicte el tal és el jove i després l'altre pot tenir qualsevol edat? O vol dir que les dues parts tots són joves, menors de 18, diguem? No, és exacte. Quan parlem de justícia juvenil parlem que la persona que ha comès aquest delicte està entre els 14 i els 17 anys. Val? Però les víctimes d'aquests agressors o d'aquestes aquestes persones que han fet aquest delicte pot ser qualsevol tipus de víctima. Sí que és veritat que en la gran majoria de casos, o potser el 50% de les víctimes també són adolescents, perquè molts cops els delictes amb els que treballem són delictes que tenen a veure amb relacions entre ells. No? I per tant, al final és entre iguals, tot i que pot haver-hi multitud de víctimes. I llavors, quan joves poden fer ús de la justícia restaurativa? Per exemple, en un any o més o menys quanta gent pot fer ús d'això? Mira, abans s'han donat dades, no? Durant la jornada, que es parlava de 2.100 processos restauratius, en els quals 1.900 i pico havien sigut positius. Per tant, és un gran nombre. És molta gent. I en quin moment entre el que tu et fan un delicte o fas un delicte
se t'apareix la justícia restaurativa com una possibilitat per poder solventar o navegar això, no? Perquè jo m'imagino, doncs, jo què sé, algú m'atropella o jo cometo una infracció de trànsit que té un problema, no? I en quin moment algú em dirà, ei, ara no seràs cridada a declarar en un judici o X persona t'ha denunciat, sinó que s'obre aquesta veda. I suposo que també se li ha de comunicar a parts iguals a la persona que ha comès el delicte i a la persona que l'ha viscut, i també pot passar que la persona que l'ha viscut o la persona que l'ha comès digui, jo això no vull fer-ho, no? Clar, nosaltres en justícia juvenil sí que el que primer fem és oferir a aquests menors, vale, la possibilitat de fer un procés de justícia restaurativa. Generalment tots passen primer per aquí, els oferim la possibilitat de fer-ho, valorem si és possible, no? Si tenen una sèrie de requisits per poder-ho fer, i si això es dona, llavors sí que ens posem en contacte amb les víctimes i els diem, i això existeix, perquè moltes no ho saben. No? Normalment la porta d'entrada per nosaltres no és la víctima, perquè hi ha molt desconeixement en això. Si realment la gent ho sapigués, potser ho demanaria més, no? Perquè sabria que és una forma de sentir-se reparada. Vosaltres el primer que feu és mirar la part de l'agressor, de l'infractor, i llavors quan parleu amb aquesta persona, ara parlaves de requisits, no? Més o menys què és el que heu de veure en aquesta persona com per creure que sí que pot iniciar aquest procés? Parlaríem de reconeixement, tot i així hem de pensar, no?, que nosaltres tractem amb una etapa d'adolescència, no? Per tant, aquí hi ha una rebel·lia, un sentiment de culpabilitat que fins i tot, no?, pot arribar a victimitzar el mateix agressor, no?, perquè se sent víctima de tot el sistema, no? Però sobretot habilitat, capacitat, i que després d'un reconeixement, no?, pugui posar-se en el lloc de la víctima, no? Almenys mirar-la i reconèixer-la. Sí, és com si la part de la víctima arribés realment al final d'un camí, no? Vull dir, entenc que primer aquesta persona, vosaltres heu de fer un camí amb ella, no?, de preparació. Clar. Ens encantaria que la gent, no?, i els adolescents arribessin dient-nos, soc molt conscient del dany que he fet, això, em sap molt greu, ara em penso molt. Això també és una utopia, no? Vull dir, i la Blanca ho deia molt bé, al final estem en una etapa de l'adolescència on pensant les conseqüències de tot allò que fan és quasi impossible, no? Cap a lo bo i lo dolent, vull dir que costa molt aquest pensament més a llarg plaç. I per tant el que fem sempre quan els veiem és intentar treballar en això, en que vagin tenint més consciència d'allò que han fet i posant-se en el lloc de l'altra persona, més a nivell emocional, no? També treballem moltíssim tota la gestió emocional. Hi ha molts delictes que es cometen per no saber gestionar la ràbia, moltíssim. No tots els que tenen a veure amb lesions, agressions entre ells, és perquè l'altre m'ha fet una cosa tan greu, tan greu, tan greu, que jo exploto i ja resum tot, no? I és, ostres, tots podem sentir aquesta ràbia, no? La ràbia no és dolenta, tothom la sent, igual que sent la tristesa, igual que sent l'alegria. Però hem après a gestionar aquesta ràbia d'una manera que no ens porti a fer mal a ningú. I crec que també seria important, perdona Marta, parlar d'oportunitat, no? Perquè a més hi ha molts joves que no creuen en ells mateixos, no? I fins i tot aquesta ràbia generada, no?, jo crec que els encega una mica, no? Jo crec que també seria aquesta part, l'oportunitat que ells puguin creure en ells mateixos. Abans, Marta, tu parlaves de casos d'èxit de justícia restaurativa i em preguntava ben bé quan el doneu per bo o quin seria un exemple de cas d'èxit, perquè què ha de passar o què s'ha de donar perquè un procés de justícia restaurativa acabi això en èxit. Clar, l'èxit també és un concepte, no?, una mica abstracte, no? Al final el que em pot semblar a mi d'èxit potser no li sembla un altre. Per mi jo crec que el més important és que per aquella víctima allò li serveixi. I potser simplement saber que aquella persona que li ha fet aquell mal ja està treballant o ha sigut capaç de reflexionar, a mi com a víctima em pot servir. I potser a una altra víctima allò li sembla molt poc i necessita que hi hagi alguna cosa més. No? Llavors cadascú medeix l'èxit de diferents maneres, no? Però avui presentàvem un cas també aquí a la jornada que té a veure amb una agressió sexual, on la víctima explicava com d'important va ser per ella poder-se trobar amb la persona que li havia fet aquest mal i poder-li dir com es sentia. Llavors, per ella això va ser èxit, perquè va ajudar-la a deixar de tenir-li por. Clar, és que a mi això em sembla brutal, perquè jo al principi, quan us vau posar en contacte amb nosaltres i vam començar a parlar del tema de la justícia restaurativa, doncs jo m'imaginava que els delictes eren
pues que... La Clàudia va dir literalment, pues uns nens que han robat unes xutxes, no? Sí, de principi pensàvem, no tots els delictes haurien... No, clar, és el primer que penses quan algú t'explica que això és possible. Clar, jo em pensava que eren com robatoris lleus, com coses de joves, o de no tan joves en realitat, però clar, en el moment de dir agressions sexuals vaig pensar, hòstia, això és molt bèstia, i a més que ara jo crec que estem també en un nivell de sensibilització molt alt, on tota l'estona el que diem és... La víctima ha d'estar al centre, el que hem de pensar és en la víctima, i llavors penso com encaixa tot això amb tots aquests discursos. I a més jo crec que hi ha una cultura, no? Torno a dir, el de se van de rositas, i res té a veure amb tot això, no? Amb aquesta cultura de se van de rositas, no té res a veure. Clar, ara Clàudia deies posar les víctimes en el centre o que elles puguin dir. Per nosaltres precisament és això, posar les víctimes en el centre és escoltar-les. Si no, el que estem fent és projectar nosaltres el que pensem que elles necessiten. No? Ha passat per una cosa tan greu, tan greu, tan greu, que segurament no ho pot superar mai en la vida, i llavors l'hem de protegir i no la posem a parlar amb la persona que li ha fet mal perquè serà molt més dolorós. Clar. I potser és tot el contrari. Quan escoltes a les víctimes, elles el que t'expliquen és: per mi ha sigut difícil aquest camí, trobar-me amb aquella persona és dur, em genera dolor, però un cop el travesso, aquest procés, em sento molt millor, em sento en pau, em sento que he pogut dir, i per això nosaltres hi creiem tant en la justícia restaurativa, perquè veiem aquests efectes. I a nivell de, pel que fa al perpetrant, també pot crear alguns canvis que potser amb el càstig no veuríeu tant, com creieu que també té aquest efecte, entre moltes cometes, de reparació? Abans parlàveu de que molts conflictes això que surten de no haver sabut gestionar la ràbia, o això, creieu que també hi ha un camí interessant pel perpetrant? Bueno, parlem d'això, no? De responsabilitzar-se. No? Quan una persona es responsabilitza de les seves conductes, canvia. No? Si es victimitza, no? De jolín, por culpa d'esto, por culpa de tal, no l'estem ajudant. No? Quan, ja dic, victimitzar-se paralitza. Et quedes. Nosaltres mirem més enllà, mirem cap al futur, no cap al passat. Clar, i jo tenia... Marta, tu volies... Sí. No, només anava a afegir que al final també és una possibilitat més que tenen per aprendre a gestionar les coses d'una altra manera, no? Perquè si es troben en alguna situació similar, actuïn d'una altra manera o s'ho pensin una mica més, no? De dir, si faig això, que potser mola molt, que potser els meus amics també ho fan i que serà molt guai, després jo tindré aquelles conseqüències, no? Llavors intentem ajudar-los a parar una miqueta més i a pensar en com afectarà això a ells, a les seves famílies, a les altres persones. No, jo tenia un dubte pràctic de si un procés de justícia restaurativa sempre ha de substituir un procés legal, no, com un judici, o si pot passar que la persona, la víctima, per exemple, vulgui fer els dos processos alhora. Correcte, nosaltres no evitem res, nosaltres som facilitadors de diàleg. En cap cas, no? Nosaltres evitarem un procediment judicial, o sigui, al final som intervencions paral·leles, o sigui, vale. No té res a veure. Sí, pot ser que hi hagi persones que facin aquest procés, s'entenguin, però igualment hi hagi un judici i la persona culpable acabi sent... Com... Sí, això pot passar que hi hagi un procés de diàleg i que després, tot i així, hi hagi un judici perquè queden coses per reparar o perquè a nivell legal hi ha alguns delictes que també es creu que és necessari que hi hagi alguna intervenció més educativa, no? Perquè recordem que en justícia juvenil al final treballem molt des de com ajudar-los a que tot aquest procés sigui educatiu. No? Que un internament en un centre tancat, que és una de les mesures, també té una finalitat educativa, sí? Que a vegades s'ha d'arribar allà. Vull dir que tampoc volem dir que tot hagi de passar per la justícia restaurativa, ni que passar per la justícia restaurativa ho resol tot. I no, les dues justícies són importants, no? Són dos camins que s'han de fer. Però a vegades és veritat que també pot passar a la inversa, que hi ha víctimes que ja se senten reparades i que no necessiten, no, un judici, i que també creuen que allò no els hi aportarà ni a ells ni a les altres persones. I la llei en justícia juvenil també contempla que es pugui tancar.
Que, Blanca, tu ets psicòloga, no? I Marta, tu ets treballadora social de formació, diguéssim. Entenc que en un procés de justícia restaurativa la part psicològica emocional pesa molt, no? Vull dir que no és només... ara mateix estem al Departament de Justícia i pot semblar que sigui una cosa molt, molt legal, no? molt de la pròpia justícia, però que en el fons, pel que estem parlant, gairebé que implica molt més una gestió psicològica i emocional que no pas burocràtica, per entendre'ns. La justícia restaurativa va més enllà, no? Hi ha una capacitat, no, empàtica, una capacitat emocional, i de fet, bueno, hem pogut veure que al llarg de la jornada hi ha moltes persones, no, altres professionals que també poden ajudar, no? Però al final nosaltres no fem una teràpia. Nosaltres al final és donem un espai, que aquest espai sí que és terapèutic. Sí, perquè també us volíem preguntar, quins són els perfils de professionals que intervenen en aquest procés? O sigui, vosaltres dèiem el cas aquest, no? D'una psicòloga i una treballadora social. És el més comú? Qui més forma part d'això com a professional? Clar, això és la nostra professió de base, diguéssim, no? Que són treballadors socials o psicòlegs, també podrien ser educadors socials, tot el que estigui vinculat al món social, però després el que es busca és que hi hagi una especialització en violències i en resolució de conflictes, no? Que al final és el que et dona les eines, perquè no només amb la formació en psicologia, no? Blanca, no sé si estàs d'acord amb mi, o amb treball social, ja et dona totes les eines per saber, perquè la justícia restaurativa és com un canvi de mirada, és veure que hi ha possibilitat d'ajudar les persones a que elles soles ho puguin fer, perquè el facilitador o el mediador és una persona totalment imparcial, bueno, que intenta buscar la imparcialitat, no? Evidentment que tots ens movem per les nostres emocions, les nostres vivències, les nostres experiències, però busquem que en aquell espai les dues parts siguin prou autònomes per buscar elles la solució a aquell problema. I a més, jo, tal com hem pogut veure al llarg de la jornada, que segurament molts oients doncs, no en sabran, no? Però sí que hi ha molts professionals darrere, o sigui, hi ha educadors de carrers, hi ha educadors socials que també intervenen, o sigui, no simplement som nosaltres, no? O sigui, és tot un procés que han pogut veure mirades de diferents professionals, vincular-se, i això jo crec que s'ha de donar a conèixer, no? O sigui, al final no som nosaltres sols. I llavors suposo que no, ara deies que necessites, que no n'hi ha prou amb la formació aquesta de base, sinó que requereix un canvi de mirada. Suposo que és això el que us va fer sentir-vos atretes per aquesta feina, no? O com és per vosaltres dedicar-vos a una cosa així, sobretot doncs, aquest canvi de mirada, si podeu aprofundir una mica en això, no? Què requereix dedicar-se a això, facilitar aquesta entesa? Suposo que també és una feina molt complicada. Bueno, jo quedaré una mica malament, vale? Seré jo. A mi aquesta feina jo em vaig dedicar bàsicament per rebel·lia. O sigui, no crec que amb el càstig, tot i que a vegades és necessari, vale? No crec que amb el càstig. Crec que les persones, quan passem per un trauma, jo almenys necessito algú que em reconforti o almenys que em pregunti què tal com estic. I a vegades en un judici, doncs, malauradament, no es pot arribar a això, no? I també les persones que poden tenir una etapa, i més perquè estem parlant, no, de la justícia juvenil, no, complicada, doncs també el castigar-les tampoc els ajudaràs. O sigui, al final hem d'obrir portes. O sigui, siguis una víctima o siguis un agressor. O sigui, s'ha d'arribar a aquella porta que t'ajudi a reconfortar-te. A que algú t'ha mirat, t'ha entès, i és quan, com s'ha dit en algun moment, no, arribes a la pau. Siguis agressor o siguis víctima. Al final tothom ens agrada que ens mirin. Sí, jo com a professional, no? Generar espais de diàleg, doncs aquest moment de trobada entre víctima i victimari és un subidon com a professional, no? Perquè tot el treball previ que has fet el poses allà en pràctica, no? I veus realment els beneficis que té, de com la gent pot arribar aquell dia molt nerviosa, molt preocupada, molt adolorida, i com parlar del que ha passat els ajuda a sortir d'una altra manera superdiferent, no? de sentir-se més en pau. Llavors, això... Crec que ploraria. Rotllo, estic segura que en el moment ha de ser superemocionant realment el moment de veure que la gent s'entén. A vegades ens passa, Clàudia. Jo sí. He plorat en alguna trobada, no? Allò que se't cau una mica una llàgrima, sí. I crec que també és normal i que la gent ho entén, perquè quan hi ha aquest moment com de connexió, que a vegades és, sempre dic que és una mica com la màgia de la justícia restaurativa, perquè tu pots treballar moltíssim, però el punt de connexió, realment d'empatia, es genera quan hi ha dues persones mirant-se i alguna diu alguna cosa que l'altra li connecta
i realment canvien, eh? I ho veus com físicament que dius, hòstia, aquí hi ha hagut aquest canvi, no? I crec que és potentíssim. Aquest moment de clic vosaltres el viviu. Nosaltres també pensàvem l'altre dia, parlant entre nosaltres, quin rol té les famílies en tot això? Perquè sent normalment, en aquest cas, gent jove, clar, una família acostuma a ser important i fins i tot penso, si hi ha casos que passen en un entorn molt proper de gent que es coneix, pot aquesta víctima al final sentir-se una mica pressionada perquè va, que aquest és proper i la família et diu que ho facis, o l'entorn, ja no, potser no tant la família. No? Quin paper juga tot aquest entorn en aquests processos? Jo? La família és importantíssima. Vull dir, perquè tu dius, clar, no? Al final treballem molt amb adolescents i per tant el seu nucli més natural, a vegades no sempre és així, però el nucli més natural és la família, i la família també es posiciona en l'acompanyament o no en això, en donar-li la importància que té el que ha passat i en el procés que estan fent. Sí que és veritat que molts de les situacions en les que treballem hi ha realment un contacte entre víctima i victimari. Es coneixen, són del mateix entorn, del mateix centre escolar, del mateix barri, i sí que podria passar que hi hagués impressions, però nosaltres ja intentem treballar perquè això no passi. Exacte, dins una mirada també molt confidencial, eh? O sigui, no oblidem que sempre que tenim un espai, sigui amb la víctima o sigui amb l'agressor, fins i tot, no? Dintre la trobada, el que passa a la trobada es queda allà. Vale? Mm. Per tant, sí que cuidem, no? Que si el suport, no, és positiu, doncs és endavant, perquè al final hi ha molts familiars darrere que també poden ser víctimes, no? Perquè, clar, a nivell més pràctic, o sigui, el procediment, com ens l'hem d'imaginar? Primer parleu amb una part, després amb l'altra part i després tots dos junts, o directament les trobades són amb totes les parts implicades i amb vosaltres, o sigui, entenc que hi ha com una mena de full de ruta d'alguna manera. Sí, normalment és com tu dius, sí? Però com us dèiem, no només la mediació és l'única pràctica, sinó que es poden fer altres coses, no? Com cercles, on poden haver-hi més professionals que també sumin en aquesta conversa. Una víctima pot dir, jo no vull veure el meu agressor, i tot i així formar part d'un projecte, d'un procés de justícia restaurativa. Podríem valorar opcions. Clar, què vol dir? No el vull veure... O sigui, jo no vull, per exemple, dialogar amb ell, però sí que estic oberta en que ell parli amb tu i jo parlo amb tu. No ho sé, m'imagino. Per exemple, estaria bé. O fer una carta, o que faci alguna activitat, no? Al final... No sé si vosaltres preguntàveu fer protocols, no? Però sí que és cert que funcionem de manera diferent en adults que en justícia juvenil, doncs perquè, bueno, al final es valora el centre a la víctima i de quina manera es pot revictimitzar la víctima, no? en adults. Miro cap allà perquè està l'equip de mediació d'adults. I nosaltres, de quina manera, no? Es pot responsabilitzar l'agressor. Jo crec que al final la manera o el protocol que es faci crec que no, tampoc no té importància. No, però sí que això, intentem començar sempre pel jove que ha fet el delicte i un cop ho tenim treballat, llavors treballem amb les víctimes, que també s'ha de treballar. Eh? Així com us deia abans, no tenim joves que venen i ja ho tenen tot superassimilat i superreflexionat, les víctimes també necessiten el seu temps. No? Uh-huh. I també està bé perquè hi haurà víctimes que no voldran participar i està bé perquè no volen o perquè no poden, no és el seu moment. I això ho respectem moltíssim. I bé, si això ens passa, busquem alternatives. I si no, doncs judici, tranquil·lament. I a nivell, ara que parlàvem de les famílies, i entenc que el procés es fa sobretot amb el perpetrant o víctima, no? Que són com la persona jove, hi ha eines per a les famílies? Potser si la família no sap quina mena de suport donar-li, o com hi ha aquest i pot haver que t'acompanyen, o al contrari, potser amb la persona jove en aquest cas podria accedir a aquest procés sense implicar-hi la família, si se sent més còmode així. Mira, ara faré una mica de filosofia. Lo bo de la justícia restaurativa és que és flexible i s'adapta a les situacions. De fet, a vegades, no, entre familiars també necessiten aquest espai, no? Perquè, de fet, hi ha molts joves, no?, que senten que han fallat els seus pares. Mm. El fet de venir a Justícia o a Ciutat de Justícia, els de Barcelona o els de Girona, és igual, no posarem, no?, un lloc físic. El fet de passar per aquí, hi ha molts, molts joves que se senten que han fallat. No? I fins i tot, no?, en un procés que, tot i que no formen part la família, no?, sí que ho necessiten. Mm-hmm. Abans has comentat una cosa, que és la percepció aquesta de que si optes o
t'involucres en un d'aquests processos és com si estiguessis fent que l'agressor se n'anés de rositas, no? Has dit això. Llavors jo crec que sí que pot ser una percepció que pot tenir la gent que no coneix aquests processos, i d'altra banda em sembla una preocupació que també ve d'una certesa de saber que el teu sistema judicial no sempre et protegirà, perquè com tot té uns biaixos, no? Llavors m'agradaria preguntar una mica què li diríeu a algú que sent aquest tipus d'escepticisme, no? Perquè crec que és una reacció bastant natural quan et plantegen per primera vegada que això pot ser una opció. També tenim una percepció concreta de què és el que ha de fer el nostre sistema judicial, que no sempre és la correcta, no? Que en teoria la gent hauria de, no? Hauria de servir per reparar el dany sempre, però no sé, crec que d'alguna manera ve des d'una preocupació de saber que el sistema jurídic té uns biaixos i que pot ser que ningú et repari el dany, no? Sí, jo crec que hi ha gent que pensa que la justícia no és justa, això n'hi ha, i després tot el contrari, hi ha gent que diu no, això són coses de la justícia, que la justícia s'ha d'encarregar. No? Jo no tinc res a veure, vale, a mi m'ha passat això, però ells saben com castigar, ells saben el que s'ha de fer, jo què he de dir, jo com ara em plantejo, quan li fas la pregunta a les víctimes de com et pots sentir tu reparat, hi ha molta gent que no sap, no sap sortir-se d'aquí. Que ho decideixi el jutge, que ell sabrà, jo no he de dir que... No? Exacte, llavors nosaltres el que sempre expliquem és ningú millor que tu saps com t'has de sentir reparat. Potser necessitem treballar-ho, necessitem conèixer realment quines han sigut les conseqüències i quines possibilitats hi ha, no? Però no hi ha ningú millor que tu per saber com et pots sentir bé. Això no, dins de la justícia tradicional no es pot trobar això. Clar, és que jo crec que molts cops quan ens imaginem un procés judicial o algun delicte, al final el que nosaltres pensem és que es resolgui, que es digui qui és el culpable i qui és la víctima i que tot quedi molt clar i que cadascú s'apanyi amb la seva part, amb el rol que li toqui. No? Llavors nosaltres hem fet els deures i ens veu enviar diferents documents i estudis i coses sobre la justícia restaurativa. I jo hi va haver una frase que vaig pensar, hosti, això fa pensar... que dèieu, el conflicte dualitza les persones que l'han viscut, les enfronta, són víctimes i victimaris, bons i dolents. I llavors dèieu, i no es tracta de buscar la veritat, sinó de treballar sobre l'impacte que els fets han tingut sobre totes les persones vinculades a la situació. Clar, vaig pensar, ojo, perquè en realitat el que molta gent diria és sí, clar, es tracta de buscar la veritat, sobretot per justícia respecte a la víctima. O sigui, de dir, al final no, hi hauria molta gent que diria no hem de ser tan tous, no, en aquest sentit, i hem de doncs, reparar el dany, i una visió una mica més freda segurament de la que vosaltres teniu o més resolutiva de la part tradicional, no, del bé i el mal, la justícia, etc. Llavors, expliqueu-nos una mica més això de no es tracta de buscar la veritat, sinó de treballar sobre l'impacte. El perdó és més important que la veritat, realment és aquest el camí, estem sent massa durs en els processos normals de justícia? Clar, jo em plantejaria si només hi ha una veritat, en qualsevol cosa, en qualsevol tema, només hi ha una veritat, només hi ha una manera de veure les coses, jo crec que no. Igual que el perdó, què és el perdó? Hi ha una definició de què és el perdó, i a tots ens serveix el mateix perdó. Llavors, el que nosaltres intentem és deixar les coses molt clares. No és un tema de que sigui més fluixa la justícia restaurativa, tot el contrari. El que fa és aquell que ha fet un dany, ha fet alguna cosa que no és el que toca i el que ha generat un dolor, el que el posem és en el centre perquè digui ei, ara què faig? No? Que tingui les eines per poder-ho canviar. És tot un exercici. Des de l'altra mirada més tradicional, al final, bueno, doncs ell va a un judici, hi ha algú que decideix com es resol i haurà de complir una mesura. Però no ha de fer una cosa activa. I nosaltres li demanem que faci aquest exercici actiu. És com que en comptes de decidir què ha passat, és com que fas que el poses cara a cara amb les conseqüències. No? Abans parlàveu molt de les conseqüències i el dany, no? Suposo que va per aquí. Sí, nosaltres el que intentem és que puguin reparar, no? Nosaltres en cap cas justificarem cap delicte ni la violència si no establim aquest diàleg, no? Al final el que hem d'intentar és que la gent trobi les seves, o les persones, no? Les seves pròpies respostes i sobretot tancar aquesta experiència, no? Aquest cercle del trauma. I a casos que digueu, no, aquí no és aplicable la justícia restaurativa perquè és massa bèstia o l'agressió és tan forta que no tindria sentit, o realment es pot aplicar qualsevol cas
i pot fer funcions diferents segurament, però pot ser útil en tots els casos o no? Jo crec que és útil, si per les persones que ho han viscut és útil. No? Torno al que deia abans, si decidim nosaltres què ha de ser útil o no, si estan, al final els estem negant una possibilitat. Després haurem de veure què necessiten per poder arribar a aquest nivell, no? I que realment els hi serveixi el que estan fent. Però no ens centrem en el tipus de delicte, perquè a vegades és tot el contrari, és aquells delictes que han sigut molt greus han generat molt dolor. I potser una cosa molt senzilla, molt mínima, lo de les xutxes que dèiem abans, doncs potser això no és tan dur, no? I potser es poden fer altres coses i no és tan necessari. Perquè dubte molt pràctic, perdona. Quan triga un procés de justícia restaurativa des que comença fins que acaba? Parlem de tempos legals o tempos emocionals i necessitats de persones? No hi ha un temps. Al final intentem adaptar-nos a les necessitats de cadascú. No és una cosa d'avui per demà ni... Però es pot allargar anys, mesos, setmanes, o sigui, en quins termes ens movem? Més aviat anys? No, anys no. Mesos. No, perquè si no ens allargaríem massa i seria una ferida massa oberta, clar, no? Massa clar, no temps. No, però així com la teràpia pot ser que duri anys, no? Vull dir que tu pots tenir un trauma i per alguna situació concreta i que estiguis anys 40, vull dir que aquestes coses... O un judici. Jo ara pensava, doncs que bé que això vagi ràpid, no? Perquè jo tinc al meu voltant gent que l'ha incitat a declarar per coses quan ja feia una infinitud de temps que la cosa havia passat i també és fort, des de fora et xoca perquè penses, ostres, doncs si hi ha hagut un dany, com és que no podem reparar-lo al màxim possible? A vegades les persones no se senten tranquil·les fins que ja han acabat el procés judicial. No? Sí. Alhora, cal una distància per iniciar el procés? Com cal que sigui menys, potser menys recent la ferida? Cal distància? Demaneu com unes setmanes de prudència, no sé com va. Jo crec que això va a la persona. O sigui, hi ha moltes persones que necessiten més distància i no és el seu moment, i en altres que al contrari, no? Que sí que necessiten, almenys. Sí. Estar dins de justícia ens permet que hi hagi una mica d'aquesta distància. No som un servei d'intervenció ràpida, no? En el moment en què ha passat. I llavors està bé perquè la gent pot com reflexionar una mica, pair una miqueta el que ha passat. Llavors, quan li planteges la possibilitat, ho veu d'una altra manera. Sí, jo haig de dir que en el moment de començar a sentir el concepte de justícia restaurativa em semblava ser com perillós, depèn dels casos, sobretot per això que dèiem de la víctima. I llavors entenc que en realitat el punt més important és el que dèieu a l'inici d'aquesta feina primera amb l'agressor. O sigui, si l'agressor no passa els límits allà, si vosaltres en el moment en què si es posen en comú víctima i victimari, allà ja no hauria de ser un moment on vosaltres tingueu algun dilema o algun dubte de que allò anirà bé, perquè si realment arribats en aquest punt tinguéssiu molts dubtes o sobre la conducta i tal, clar, llavors sí que estaríeu posant en risc sobretot la víctima, no en aquest cas. Llavors, és que la feina important, ara escoltant-vos, entenc que és molt aquesta primera de... parlar amb aquesta persona que ha comès l'agressió i treballar-hi moltíssim en aquesta primera instància, no? Que potser el que veiem més i el que ens emociona més és la part final, però potser el més crucial és la part inicial. I fins i tot amb la víctima, per això parlàveu de tempos, a vegades doncs, no sé, una víctima doncs, necessita dos sessions o dos espais, no? O no, o al contrari, amb una ja té clar què és el que necessita. O sigui, al final les necessitats no és allò que volem, no? O sigui, al final... És tirar més enrere, més dins, i a vegades sí que és difícil, no?, rascar sobre la ferida. Sí, però el treball previ és indispensable, tant per uns com pels altres, vull dir, perquè tothom tingui molt clar què necessita, què vol, i arribi a aquest punt de la trobada. I la trobada és difícil, tu deies, perillós sí. No, perquè ja intentem que, no? Per això nosaltres posem com les garanties de que això no serà més dolorós del que hem viscut, però sí que l'inici d'aquella trobada genera aquest neguit, aquesta intranquil·litat davant de què passarà, perquè no estem massa acostumats a això, no? Hi ha una cultura de trobar-te sempre amb les persones amb qui has tingut un problema, no? I parlar-ho. Llavors sempre hi ha un primer moment de nerviosisme per tots, per uns i pels altres, i allà estem nosaltres intentant... I jo crec que per nosaltres també, perquè també. A vegades quan es produeix la màgia, no? A vegades pots tenir la llagrimeta, no? Però hi ha moments que dius ui, ui, ui. No? Bueno, fas aquests equilibris, no? Per intentar... portar tots a aquell camí de diàleg. No sé si fa falta també, no, ara parlàveu de les condicions en què la persona ha d'anar a la trobada, un canvi
general, social, de com entenem el que és la violència o el que és la delinqüència. I una cosa que nosaltres també havíem comentat era tot el tema de discursos criminalitzadors, de joves i de crims petits als mitjans. Jo no paro d'escoltar notícies sobre navalles, no he vist mai una navalla, bueno, no sé, com que a vegades tens la sensació de que hi ha certs discursos que es van repetint que generen una por concreta a la població que després fa que segurament quan a tu et passa alguna cosa doncs també la visquis des d'aquest marc més general, no? Del que deia la Clàudia, de bons i dolents. I suposo que també hi ha una feina que és canviar una mentalitat més àmplia, no només la de dues persones que s'han vist involucrades en un delicte, no? Sí, a vegades estem molt en la cultura de la por, la cultura de culpabilitzar, la cultura, no, de senyalar determinats col·lectius, i crec que això no ajuda perquè, bueno, al final les coses són com molt més individualitzades. O els prejudicis racials o de gènere, o també te'ls emportes en aquest tipus de processos perquè formen part de la societat, no? Vull dir que també deu arribar gent que ha de construir uns, no? Clar, jo crec que ven molt més no? O és més morbós tot el que té a veure amb el dany, el dolor, el delicte, que no pas la resolució. La sí, resolució. Que de fet és això el que veiem als mitjans, o sigui, i més de fet estem en ple moment de debat sobre la multireincidència, sobre portar armes a sobre, etc. Hi ha un auge molt gran d'això, sembla que és l'únic que ens importa ara mateix, i alhora jo entenc que les dades són certes i no hem de dubtar de que realment hi ha, això passa i que òbviament que s'hi ha de posar una solució, però entenc que també potser és una feina dels periodistes dir, vale, a part de l'abans, o sigui, ha passat tal cosa, hi ha hagut tal delicte i aquí ens quedem i us l'expliquem i mireu que morbós que ha sigut i tal, tinc la sensació que el que mai sentim és la solució a tots aquests conflictes, no? Ens quedem amb la notícia del fet, però què passa després no ho sabem mai i no sé com ho podríem saber, de fet, és la vostra feina, però no ens n'entrem mai de què passa després. Vale, també s'ha de dir que alguns mitjans no ho fan. Clar. Sí que hem de fugir, no?, d'aquest sensacionalisme, no?, i d'aquesta manera de generalitzar. No? Però bueno, per això aquesta tasca, no?, de poder difondre, no?, i per això nosaltres estem agraïdes, no?, que estigueu aquí, no?, perquè també és un mitjà, no?, de ressò, però també és important, no?, que aquests mitjans per poder fer arribar la justícia restaurativa a tothom. I l'important és que puguin, o sigui, que sempre que es parli d'una notícia així es tingui en compte que darrere hi ha persones que són víctimes, no? I que tendim a parlar de lo dolent, però a vegades si parlem de determinats casos o coses que han passat, que surti als mitjans també genera dolor en aquelles víctimes, no? I per tant, bueno, jo crec que hi ha d'haver-hi espai per tot, per dir el que passa, no amagar-ho, perquè jo crec que les coses s'han de dir, s'han de visibilitzar i denunciar, però alhora no sé si ens funciona només això. Potser hem d'ensenyar altres maneres de fer, no?, que també tenen resultats i que ja es veu que funcionen. I jo crec que ja per acabar, ens agradaria que sí ens expliquéssiu un cas pràctic, un cas que diguéssiu, mireu, doncs va passar això, vam tractar-lo d'aquesta manera i va acabar d'aquesta manera, i jo crec que així podríem acabar també una mica el programa. Jo improvisaria. Improvisa. Improvisem, no? És que la Marta és la meva mentora, vale? Justícia Juvenil, i de fet vam fer un cas molt xulo que podríem comentar-lo, perquè a més hi havia moltes persones implicades, no? Molt xulo, sí. Sí? Tu que estructuralment expliques millor les coses. El pizzero? Parlem del pizzero? Vinga, sí, parlem del pizzero. Vale, és un cas de... com a tipologia delictiva, diria més un robatori amb violència. Val? Però si us explico una miqueta el context, té a veure amb dos nois que una nit van decidir, com gran idea, intentar fer un robatori a una persona que repartia pizzas. Van posar una corda de punta a punta de la carretera per parar la moto, no?, i poder fer aquest robatori. Per nosaltres és un cas gravíssim, no?, per les conseqüències que va tenir per aquesta persona, tant a nivell de por, però també per les conseqüències que podrien haver tingut físiques per l'accident i si ens posem, no, a imaginar, podria haver sigut molt, molt greu. No? Llavors,
aquests dos nois que van fer aquest delicte, nosaltres els vam conèixer, els hi vam estar treballant amb ells, amb tota la seva capacitat de ser conscients del que havien fet. I clar, quan algú connecta amb el dolor que realment ha fet, s'espanta, perquè ningú ens agrada ser monstres, no? I tots a vegades ens pot passar una cosa així. Llavors, quan ells van connectar amb aquesta part més dolorosa, van veure claríssim que havien de fer alguna cosa per intentar reparar això que havien fet cap a aquest noi. No sé si vols explicar com ens va anar amb aquest noi o com va anar aquesta trobada. Bé, nois, no? I a més aquí hi havia com dos víctimes, no? Perquè era el pizzer oficial, no? I després el motorista, no? I llavors aquí hi havia dues persones que necessitaven parlar, no? Un perquè era el que portava, no? El local, no? Era l'empresari i que havia perdut un motorista, no? Era així, no? Que era de confiança, l'havia perdut doncs perquè li havia generat certa por, no? Llavors vam tractar, no? Les dues parts individualment, no? Perquè era millor. I al final vam fer una trobada entre els quatre. Però primer crec que vam fer tres, no? Exacte, i després ho vam generalitzar, no? Per marcar aquests tempos de cadascú, aquestes necessitats, no? I bueno, va ser una trobada molt maca que de fet l'empresari fins i tot volia o va donar, no? La possibilitat de que un dels nois treballés per ell, o sigui que va estar molt guai. Clar, però per arribar aquí hi ha molt de treball, eh? Aquí he explicat, sembla com que mira que fàcil, no? I no ho és. I la trobada va ser molt dura i es van dir coses molt importants perquè per aquesta persona ell li deia, no? Jo tinc una família, imagina't què m'hagués passat, no? I com haguessin quedat també tots ells. Per tant, es van dir coses dures a la cara, no? Mirant-se els ulls, però després també es van donar l'oportunitat de dir, bueno, entenc la teva situació, entenc el que ha passat, no justifico. Això també és importantíssim. Ningú intenta justificar la violència, és tot el contrari. Reconeixem clarament el que hem fet, reconeixem les conseqüències que han tingut, però hem de passar pàgina, tots hem de passar pàgina. Ningú es pot quedar anclat en el rol de víctima, ni els joves tampoc es poden quedar amb aquesta etiqueta d'agressors, no? Perquè tampoc no estaríem fent res bo per la societat. No? Vull dir, jo crec que hem d'ajudar tothom a sanar això i a seguir endavant amb les seves vides. Doncs escolteu, moltes gràcies pel cas pràctic, per tota l'explicació. Nosaltres era un concepte de justícia restaurativa que no coneixíem, creiem que els nostres oients també els hi pot interessar. I en tot cas, així com entenem que generi molts dilemes, també creiem que et fa creure una mica més, no? amb la humanitat, una mica diria, no? D'entendre'ns entre tots i de la importància de parlar i de solucionar les coses. Així que moltíssimes gràcies, Blanca i Marta, moltíssimes gràcies al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i a totes les persones que esteu aquí, doncs gràcies per ser-hi. Si no coneixeu Gent de Merda, estem a Ràdio Primavera Sound, podeu escoltar tots els nostres programes. Gràcies. Gent de Merda. Perquè quedi gravat, llegiré el tancament del programa. Vale? Si ens ho deu un segon, ho fem i ja està. Aquestes que sonen són la Rombo, nosaltres som la Paula Carreras, la Rita Roig, l'Ofèlia Carbonell i la Clàudia Rius i som Gent de Merda gràcies a la inestimable ajuda del Nacho Medina i del Rob Roman, que fa que tot soni i es vegi bé, la Caral Guinart, que ens ha fet aquest logo tan guai, i el David Caravent, que ens ha posat les veus. La setmana que ve més. Adéu, noies. Adéu.